La Universitat de Girona inaugura avui oficialment un curs que estarà marcat per les retallades i per l'augment de les matrícules. Aquest any el pressupost de la UDG és un 12% inferior al de l'any passat i els que ho notaran més seran els estudiants que de moment ja han hagut de fer front a matrícules més altes. Estudiava biotecnologia i l'any passat em va costar 1.400 i actualment m'ha costat uns 2.400. M'han incrementat 1.000 euros. Doncs estudio economia i l'any passat vaig pagar 1.100 euros, més o menys, i aquest any 1.800. Jo estudio criminologia, abans me costava sobre 900 euros i aquest any n'he pagat 2.200. L'increment de la matrícula per l'augment de les taxes és el principal mal de cap dels estudiants de la Universitat de Girona en aquest inici de curs, tot i la nova possibilitat de fer-ne el pagament fraccionat. El malestar de la comunitat estudiantil, però, no s'acaba aquí. La reducció del pressupost de l'UDG ha comportat retallades en diversos àmbits. En el de la docència, un centenar de professors associats menys, que segons el Consell d'Estudiants comportarà massificació i pèrdua de qualitat. Ja que el professor associat és una figura que aporta especialització als graus i a les carreres, i si manca aquest cos, doncs no sé fins a quin punt podria perjudicar a tot el sistema. Per això els estudiants auguren que aquest curs serà mogut, fins i tot més que l'anterior, durant el que ja hi va haver diverses i tenses mobilitzacions.